Pirateria d'anar per casa. Ja quasi hem arribat a la Pedrera, Thalassa. Sí, però... i el senyor Coco? On s'ha ficat? Ui, doncs ara que ho dius, era per aquí fa un moment. Senyor Coco! Senyor Coco! Senyor Coco! Ja va! Ui... És que he begut molta aigua a la cova i no paro de fer pipí tota l'estona. Vinga, som-hi, Coco. Som-hi! Uf, per fi, ja som a la Pedrera. I qui és aquest home? És el meu besavi. En Jim Henson, el primer pirata en arribar a aquesta illa. Uau, que gran que és! I per què és de pedra? És una escultura, senyor Coco. És feta de pedra de granit, que és el material que utilitzaven els pirates fins al segle XVII per construir les bales de canó. Doncs no veig el bruixot enlloc. El missatge secret deia que l'hauríem de trobar aquí. Oi? Senyor bruixot! Senyor Bruixot! Senyor bruixot! Ai, doncs per aquí no hi és. Senyor Bruixot! Senyor Bruixot? Senyor bruixot! Potser per allà. Senyor Bruixot! Ui! Quin cop! Vinga. Opla. Doncs, senyor Coco, hem buscat el bruixot per tot arreu i no apareix. Tinc una idea. Per què no ens separem i l'anem a buscar? Ah, d'acord. Oh, sí! Mira, com que aviat es farà fosc, qui primer trobi el bruixot que projecti una ombra contra la roca. Sí, molt bé! Jo projectaré una pinya. Jo faré l'ombra d'un peixet molt bonic. I jo projectaré l'ombra d'un vaixell pirata. I vosaltres? Quina ombra projectareu vosaltres? Què? Que no sabeu com fer-vos un projector d'ombres? Mare meva, quins pirates! Doncs és molt important que n'aprengueu. Sí, és clar. Podeu demanar-li a la capitana Tramuntana. Al seu manual pirata, a la pàgina 1573, surt explicat. Sí, a la pàgina 1150... bé, qui trobi el bruixot que projecti l'ombra. Què us sembla? Exacte, Coco. Anem a buscar-lo. Molt bona idea. Som-hi! Adeu! Fins després! A reveure.